L'Ajuntament i la policia local de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant recomanen a les persones que s'hagin de desplaçar a finques per donar atenció bàsica d'alimentació i neteja als animals que estan albergats que emplenin un document adjunt que podran trobar al lloc web de l'Ajuntament per certificar que faran els desplaçaments soles i únicament per garantir aquesta atenció bàsica i també que prendran les mesures necessàries de seguretat. No cal que s'adrecin a la policia local perquè els segelli el document. Només és necessari que portin l'autocertificat emplenat amb elles quan es desplacin a les finques, juntament amb la còpia del DNI i del cadastre, si disposen d'aquesta última. En cas de control policial, aquesta serà la documentació que hauran de mostrar. El document és un PDF editable que es pot descarregar i emplenar digitalment. També es pot imprimir i emplenar a mà. Recorda també que està prohibit fer foc.